ara, si no hi teniu inconvenient. Primer de tot, voldria recordar que per normativa de protecció de dades, aquells qui no vulguin ser gravats, doncs que es puguin apagar el vídeo. Per garantir un bon funcionament també us demanaríem que poguéssim apagar els àudios, els micròfons dels diferents dispositius, excepte quan hagueu d'intervenir en el torn obert de paraules. Tanmateix, també us demanem que si voleu fer preguntes ho pugueu fer a través del xat, de forma preferent. Així és més fàcil d'ordenar i de poder donar resposta. Tanmateix, la presentació d'avui és una presentació que no vol entrar a fons en aspectes concrets, sinó que té una vocació més transversal i en la qual, doncs, si teniu qualsevol dubte, qualsevol qüestió que creieu que haguem de tenir en compte, doncs no heu de tenir cap tipus de recança en poder-nos-ho consultar a la Direcció General i, per tant, estem a disposició de clarificacions successives. També preveiem explicar-ho amb més detall en successives reunions amb qui ho cregui oportú. Aquesta és una segona presentació. La primera es va fer internament als treballadors de la Direcció General. Aquesta segona està adreçada als tècnics de la Generalitat i als treballadors habituals que col·laboren amb la Direcció General, ja sigui els centres de recerca adscrits com col·laboradors, dels membres de l'Observatori, de les entitats i empreses que col·laboren o que tenen en aquests moments algun procés de col·laboració amb la Generalitat en el marc de les polítiques ambientals i també amb tots aquells col·laboradors que formen part d'algun programa, d'algun projecte a dintre de la Generalitat, dintre de la política ambiental de la Generalitat. També, evidentment, hi ha oberta la participació a les persones internes de la Direcció General per a aquells qui no poguessin assistir a la darrera reunió. Per tant, i sense més dilació, una mica l'objectiu de la presentació d'avui era exposar una mica la reorganització de les polítiques de conservació de la natura de Catalunya amb l'objecte de poder-ne situar davant del repte de la crisi ambiental global i davant dels canvis que estem tinguent com a organització per l'aprovació de la legislació per la restauració de la natura, etc. Per tant, passo a la presentació. Si podeu confirmar que l'esteu veient bé. Sí. Bé. Perfecte. Molt bé. Doncs procediríem a iniciar. Per a les incorporacions d'última hora recordo el concepte de tenir present les càmeres de cares a possibles gravacions. Disculpeu, que ens han insistit molt i jo no puc deixar de fer-ho també. Bé, bàsicament el que volem amb les polítiques de conservació és... Venim d'una llarga tradició de les polítiques de conservació. Va, sobretot, néixer la política de conservació amb el naixement de la democràcia, d'alguna manera. La creació dels primers parcs naturals va ser al finals dels 70 i, sobretot, aquesta política de conservació va arribar a una fita important en el qual vam tenir la llei d'espais naturals protegits, de la llei de 12/1985, i en la qual va ser una mica la fita que marcava les principals directrius de competències de biodiversitat a Catalunya. D'això han passat 40 anys i aquí tenim un repte de gestionar una situació clarament diferent, una situació en la qual la crisi ambiental és una realitat. El dia a dia ens demostra que la presència de fenòmens meteorològics extrems que propicien canvis en els equilibris dels ecosistemes doncs ens porten a situacions de perill per
el benestar de les societats presents i futures i que cal abordar-les d'una forma diferent, d'una forma que nosaltres entenem que s'ha d'actualitzar des d'ençà el 1985, que ha de ser una forma transversal, ha de ser una forma eficaç i ha de ser basada en coneixement i sobretot adaptativa. Per això el que entenem és que cal fer una transformació que permeti que la política ambiental no sigui una política pròpia, sinó que formi part de les diferents polítiques sectorials també, que s'incorpori el vector ambiental en les polítiques sectorials i que, per tant, que garanteixi que el desenvolupament sostenible és que els diferents actors sectorials puguin incorporar el vector biodiversitat com un element que els caracteritza, que els ajuda a treballar de forma sostenible i que els garanteix un futur. Per això, des de la Generalitat hem plantejat, i una mica heredant a la feina feta pels nostres predecessors en la política ambiental de biodiversitat, en concret en aquest cas, heredem la llei de l'Agència de la Natura de Catalunya i l'estratègia del patrimoni natural. I aquí és on iniciem una transformació que permeti executar les legislacions vigents, les necessitats vigents, des d'una perspectiva d'eficiència, eficàcia i capacitat de col·laboració amb els diferents actors del territori. El primer element de transformació és la transformació organitzativa, la segona és les eines de treball i el tercer és el model de treball. Pel que fa a la transformació organitzativa, venim d'un organigrama, vaig 2 legislatures enrere, al Departament de Territori i Sostenibilitat, on hi havia una realitat d'una unitat jurídica que treballava de forma transversal i on la biodiversitat, l'educació ambiental i l'avaluació ambiental eren 3 blocs a part. El fenomen de la crisi de biodiversitat ens porta a la necessitat d'enfocar d'una forma encara més col·laborativa la gestió de la biodiversitat. I, per tant, en aquest sentit, plantegem la creació d'una nova subdirecció, la subdirecció de gestió d'espais naturals, que dividiria l'antiga subdirecció de biodiversitat en dos subdireccions, una subdirecció que té en compte específicament la gestió i una subdirecció, que és la de biodiversitat actualitzada, que es centraria sobretot en la planificació i en la creació d'instruments. Això ens permet que una subdirecció que estava totalment sobredimensionada, amb més de 200 treballadors, doncs es pugui adequar més a la necessitat de la gestió adaptada a la conservació, que preveu el repte del 32% dels protegits. Si podeu apagar micros, sisplau, perquè ho faig jo, si no, i així ho tindrem més fàcil. Per altra banda, el que creiem que és especialment important és la necessitat d'eixos transversals de comunicació, de treball entre les subdireccions. Necessitem que les diferents subdireccions no funcionin com a organismes estancs, sinó sobretot que hi hagi la necessitat que els projectes s'abordin des d'una forma transversal. I per això creem aquesta vincle entre les diferents subdireccions. Vaig a nombrar les diferents subdireccions i sobretot les interaccions que tenen entre elles. Creem ja en el darrer decret d'estructura del 23 la subdirecció, perdó, va ser 24 al final, de Persones i Natura. Aquesta subdirecció s'encarrega sobretot de treballar de la incorporació del vector biodiversitat en el conjunt de les polítiques sectorials i, per tant, també treballar amb el conjunt de la societat amb l'objectiu de fer l'educació ambiental, la sensibilització ambiental, les campanyes de divulgació ambiental, però també de treballar en comissions bilaterals i treballar específicament amb els diferents sectors perquè aquests puguin tenir en compte com gestionar i conservar la biodiversitat en el seu dia a dia. I, per tant, d'aquí se'n deriven les comissions de treball bilaterals en diferents direccions generals en les quals estem establint protocols de funcionament que garanteixin aquest bon funcionament entre la política sectorial i la política ambiental. Per altra banda, la subdirecció de gestió d'espais naturals incorporarà la part de gestió de tots els espais naturals protegits en els quals hi ha responsabilitat
per part de la Generalitat, com són la xarxa Natura 2000 i el conjunt d'espais naturals de protecció especial, en el qual hi tenim també òrgans de gestió territorials, així com els consorcis d'espais naturals, que també són òrgans de gestió en els quals nosaltres participem en molts dels casos i en alguns dels casos fins i tot són òrgans adscrits a nosaltres. Per tant, en aquest sentit, el que era abans el Servei d'Espais Naturals Protegits passarà a ser una subdirecció de gestió d'espais naturals. Per últim, la subdirecció de Biodiversitat mantindrà les funcions del Servei de Planificació i el Servei de Fauna i Flora. Alhora, el procés que hem iniciat ja fa un temps és la transformació. No només els serveis jurídics són compartits, sinó també la unitat de gestió administrativa i també els serveis territorials veuran de les diferents subdireccions amb l'objecte de garantir que la política és transversal, que hi ha comunicació entre les diferents subdireccions i amb l'objectiu de fer més eficient el dia a dia de la feina dels nostres treballadors i, per tant, de la ciutadania. Aquest és el primer bloc, per tant, és un bloc de transformació de l'administració pel que fa a la seva organització. Preveiem que el decret d'estructura s'aprovi als mitjans d'aquest mes que estem i, per tant, l'objectiu és que un cop s'aprovi aquest decret d'estructura, que encara ha de passar algunes fases, però ja està molt avançat, ens permetin estructurar-nos d'aquesta manera amb aquestes tres subdireccions pel que fa a biodiversitat i, evidentment, no em vull deixar la subdirecció d'avaluació ambiental, que es manté tal com estava, però també entra en aquest funcionament orgànic amb la resta de subdireccions, en la qual hi ha una sèrie de serveis conjunts que permeten una gestió integrada. El segon element és la transformació de les eines de treball. La transformació de les eines de treball passa inicialment i sobretot per la creació d'un aplicatiu que ajudi a la digitalització i aquesta digitalització ajudi a transformar la manera de fer de les nostres unitats. Amb això us presento el SINATCAT. El SINATCAT, alguns de vosaltres n'heu sentit a parlar, d'altres segurament us cau més lluny. És el sistema d'informació de la natura de Catalunya, que bàsicament es composa de tres grans mòduls. Els mòduls de dades i informació, en el qual el que volem és sistematitzar, integrar i transversalitzar tota la informació sobre biodiversitat a Catalunya a fi de que sigui consultable, a fi de que sigui transparent i a fi de que sigui interoperable. I, per tant, que permeti que tota la informació de la biodiversitat estigui disponible a l'hora de prendre decisions. Això és especialment important tant des del punt de vista de l'execució de polítiques de conservació directament des de la Generalitat, des de la Direcció General de Polítiques Ambientals, com des de la resta de polítiques, perquè puguin planificar ja tinguent en compte els aspectes de biodiversitat, com també del conjunt de la ciutadania, els professionals que treballen en la conservació de la biodiversitat, en els quals també se'ls farà en una segona fase avinent la possibilitat d'accedir a aquesta informació per tal de poder desenvolupar la seva activitat diària. Evidentment, no ens oblidem tampoc del món local. Veig que alguns de vosaltres sou món local i, per tant, la voluntat és que en aquesta fase 2 del SINATCAT es pugui també tenir un accés al món local. L'objectiu, que la informació de biodiversitat sigui a l'abast de tothom. Evidentment, en alguns casos, quan aquesta és sensible, doncs subjecta a uns criteris i a unes condicions de protecció de dades, en altres d'accés públic per tal de garantir que la biodiversitat està en coneixement de tothom i en el desenvolupament de les seves activitats diàries i de les seves propostes i iniciatives per tal de garantir que els projectes són el més adequats possibles a aquesta situació. El segon és un mòdul d'actuacions que ens ha de permetre tenir registrat, analitzat i comptabilitzat les diferents actuacions que es duen a terme en favor de la conservació de la biodiversitat, evidentment des de la Generalitat, en aquest cas, i que té l'objectiu principal d'obtenir una gestió que sigui adequada, traçable, de
com estan funcionant les actuacions de conservació de biodiversitat. Si aquestes són efectives, si aquestes tenen una efectivitat adequada als objectius que s'havien plantejat i poder-ne fer un seguiment i uns indicadors. I, per tant, en aquest sentit, evidentment, aquests dos mòduls, com el tercer que explicarem, estan totalment interconnectats, són interoperables, la informació es pot compartir entre ella i, per tant, ens permet analitzar quines actuacions estem fent, com estem dedicant els nostres recursos a la conservació de la biodiversitat, no només els que gestionem directament via els recursos propis de la Direcció General, sinó també aquells recursos que donem a tercers o que col·laborem amb tercers i que ens permeten parametritzar quin és l'efecte d'aquestes actuacions en la conservació de la natura. El tercer mòdul és un mòdul especialment important de cara al funcionament intern. És un mòdul que segurament des de la ciutadania ho veieu una mica més difícil de percebre, però bàsicament és un mòdul clau de cara al funcionament, l'eficiència interna de la pròpia Direcció General. I és el mòdul d'intervenció administrativa, que permet bàsicament implementar un gestor d'expedients o una equivalència a un gestor d'expedients integrat amb els gestors d'expedients de la pròpia Generalitat, els habituals, el TEI, el TAIS, tots aquests mòduls que ens permeten rebre la informació i, per tant, incorporar en aquest sistema d'informació de la biodiversitat tota la informació dels procediments administratius que entren i, per tant, tenir una traçabilitat de quan ens entra un expedient, de qui ha d'informar, de com s'ha d'informar i de treballar d'una forma coordinada la transparència per tal de saber poder fer una traçabilitat d'on estan els expedients, què precisen i com cal abordar-los. Amb tot això, incorporem també una eina d'intel·ligència artificial incorporada en el propi programa, en el propi sistema, que ens permet tenir una informació processada al moment i que ens permet treballar amb l'eficiència del creuament de capes, la gestió de la informació i, per tant, ens permet que aquella feina que no té matèria gris associada en el dia a dia dels nostres treballadors la pugui fer d'alguna manera la màquina en forma d'esborrany i que els nostres treballadors puguin bàsicament centrar-se en aportar la matèria gris. Sinatcat és un projecte que ha vist la llum aquest mes passat de forma definitiva, els 3 mòduls, i ara comencem una segona fase, la fase 1.2. Aquesta fase ens permet plantar-nos al juny de 2026 amb la intel·ligència artificial ja donant servei a tots els procediments i també adaptant en les diferents plantilles de la Generalitat la informació per tal de que qualsevol expedient que se'ns demana doncs, el puguem tractar prèviament aquest tractament bàsic de dades creuat amb el mòdul de dades de biodiversitat amb l'objectiu de tenir aquesta informació a mà ja automatitzada. També tenir un submòdul de normativa, tenir una càrrega d'històrics de procediments i, per tant, que ens permeti tenir tota la informació a disposició. També pel que fa al mòdul d'actuacions, doncs, millorarem la integració amb els SICs corporatius i, per tant, d'alguna manera, Sinatcat també serà un sistema d'informació geogràfica en els propers mesos, ara ja ho és bastant i ho acabarà de ser en els propers mesos, i en aquesta fase 1.2 tindrem també la possibilitat de tenir uns visors públics, en aquest cas del Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya, però que també volem anar millorant en una fase 2 que es preveu per l'any 2028, en el qual, bàsicament, tota aquesta informació haurà anat millorant, la interconnexió amb els diferents mòduls i amb la diferent informació estarà totalment integrada i, per tant, el Sinatcat serà l'única eina de funcionament o l'eina principal de funcionament dels nostres treballadors que garanteixi que no haguem de fer servir una diversitat d'aplicatius molt gran, que alhora estigui ben integrada amb el mòdul d'actuacions, que desenvoluparà un CRM d'actors i, per tant, que puguem creuar els objectius de conservació de biodiversitat amb les polítiques sectorials i amb els actors que tenen a veure amb la conservació d'aquestes espècies i també que tingui un mòdul de dades que sigui capaç de fer
florar doncs, l'intercanvi amb altres bases de dades de fora de l'administració, en aquest cas amb l'Ornito i el Vivio, però també que tingui una forta presència de cares a l'aparició d'aquestes dades obertes a la disposició del conjunt de la ciutadania per tal que les pugui emprar doncs, per als seus projectes, per a les seves iniciatives, amb l'objectiu de garantir que la gent té accés al coneixement de la biodiversitat i, per tant, que no es pugui produir un cas en què es malmet la biodiversitat perquè hi ha un desconeixement de l'estat de conservació de la biodiversitat perquè no hi havia la possibilitat d'accés a aquesta conservació o a les dades d'aquesta conservació. Un segon element que hem treballat de forma intensiva són les definicions. Veiem que hi havia una disparitat entre els conceptes relacionats amb la conservació de la biodiversitat de Catalunya i hem volgut entrar més en detall amb la definició d'alguns conceptes. Aquí us poso 4 exemples. Hem treballat un diccionari de definicions que serà intern per als treballadors i per als membres de dintre de la Generalitat, però que també podem fer extensiu en el cas de necessitat ciutadania, i sobretot el que hem treballat és una nomenclatura de la conservació de la biodiversitat de Catalunya. El que hem fet és un llistat estandarditzat de pressions i amenaces, de mesures de conservació i d'espècies i d'hàbitats, i aquesta nomenclatura ens permet, d'alguna manera i de forma molt explicativa, ser una pedra de roseta entre la nomenclatura que ens demana l'Estat o que ens demana la Comissió o que ens demana les Nacions Unides a nivell internacional, que ens permeti traslladar aquestes necessitats, alguns cops normatives, alguns cops comunicatives, de cares a la interrelació amb la nostra ciutadania, amb la ciència, amb la ciutadania, amb els treballadors públics o amb els professionals de la conservació. I, per tant, d'alguna manera, el que hem generat és com una petita pedra de roseta que ens permet traduir d'un cantó a l'altre. Amb aquesta informació, el que aconseguim és tenir la capacitat de parlar en un mateix llenguatge des de les diferents interrelacions que tenim com a administració i, per tant, que la veu de la Direcció General sigui comuna, que hi pugui haver informació que sigui traslladada a altres organismes i que sempre s'entengui de la mateixa manera, evitant així incongruències d'interpretació del llenguatge o de l'objectiu. Amb això i amb aquesta capacitat de parlar en un sol llenguatge, iniciem un debat sobre com hem d'abordar la política ambiental. Estem davant d'una realitat. Fa 2 anys vam aprovar el decret d'espècies amenaçades, de fauna, però el 2008 s'havia aprovat el de flora. Sabem que hi ha una directiva Hàbitats, que és una legislació ambiental europea. Tenim també legislacions sectorials que impacten sobre la biodiversitat i també tenim necessitats i estratègies sectorials que arriben al conjunt de necessitats que tenim com a administració. I aquestes necessitats els hem de donar solució, no? Perquè és obvi que com a Generalitat hem de complir en els mandats que ens dona el Parlament, el Congreso i el Parlament Europeu. I, per tant, i en aquest sentit, el que fem és analitzem aquestes necessitats. I quan analitzem aquestes necessitats des de la perspectiva d'una necessitat o una resposta, veiem, per exemple, que el decret de flora amenaçada té 367 espècies de fauna, el de fauna, i el de flora en té 375. I que això ens sumaria, per exemple, 742 espècies que, si plantegem per necessitat solució, hauríem de fer 342 plans de recuperació i conservació. Això, si un pla com a mínim té 10 accions, per ser un pla mínimament estructurat, ens porta 7.420 accions només de fauna i flora. Però si això hi sumem la directiva Hàbitats, si això hi sumem altres directives de caire ambiental o sectorial que tenen impacte sobre la biodiversitat, arribem a milers i milers d'accions, estratègies de conservació, indicadors ingestionable. I, per tant, necessitem generar una coherència amb allò que se'ns demana i amb allò que podem fer. I la solució passa, sobretot, perquè, en comptes a una necessitat, una resposta, el que necessitem és donar una resposta per moltes necessitats. I, per tant, englobar aquestes estratègies i accions, obligacions que se'ns deriven de la normativa, principalment,
amb estratègies que donin solució per tal de complir bàsicament diferents tipus de necessitats. Els productes que tenim poden ser des de plans de gestió de xarxa Natura 2000 fins a programes anuals d'actuacions dels parcs, centres estratègics que han de fer, centres de fauna que han de fer els seus plans de cria en captivitat, però fins i tot de com elaborar els documents comunicatius, com enfoquem una campanya, com donem a conèixer el projecte d'educació ambiental o de voluntariat, en quins eines o en quins factors ens hem de focalitzar quan nosaltres donem resposta a aquestes necessitats. I, per tant, per fer això, necessitàvem desenvolupar una eina que fos capaç de donar ràpidament una resposta UN. I per fer aquesta resposta UN s'han creat dos motors que el que són és bàsicament una manera de transposar aquestes necessitats cap a solucions que siguin el més eficaços possibles. Una és el mòdul integrat de biodiversitat i els altres són els plans estratègics. Totes dues eines estan integrades a dintre del Sistema d'Informació de la Natura de Catalunya, el SINATCAT, i per tant formen part del si del funcionament de la Direcció General. No són eines pensades per fer un pla de recuperació directament, sinó que són la informació de base, per exemple, per fer un pla de recuperació, o són la informació de base per fer un pla de gestió d'un espai natural protegit. Amb això aconseguim tenir tres fases, una on identifiquem les necessitats, una on hi ha les eines de treball i una on hi ha els productes que acabem derivant i que acabaran sent part del que veurà l'administrat, l'interessat, el Parlament, etc., els que destinataris d'aquesta necessitat. Per això us volíem explicar avui aquestes dues eines principalment, que creiem que són un pas endavant en modificar la manera en com plantegem la conservació per intentar-la fer més eficaç i més participada, sobretot més eficaç i més participada. El primer són els mòduls integrats de biodiversitat. Els mòduls integrats de biodiversitat es centren en tenir d'una forma clara una interrelació entre espècies de fauna protegida, flora protegida, fauna i flora invasora, processos, mesures i actors. I aquestes, identificar-les dintre dels ecosistemes dels quals formen part i dels ambients en els quals estan integrats aquests ecosistemes. Per tant, passem d'un llistat de centenars o milers d'espècies a intentar generar una interrelació entre aquestes espècies, els ecosistemes on habiten i els ambients dels quals formen part aquests ecosistemes, amb l'objectiu d'identificar clarament les interrelacions que hi ha entre ells i poder donar una resposta complexa a una problemàtica complexa. O sigui, no volem fer la conservació d'una espècie analitzada com descontextualitzada del seu entorn, sinó que volem fer és un pla de conservació o una manera d'estratègia de conservació que permeti analitzar el que hi ha com a elements components d'un ecosistema, les seves interaccions i fer estratègies que ajudin en la majoria del possible a la conservació d'aquest tot, d'aquest procés, d'aquests processos que afavoreixen aquestes espècies, d'aquests processos que desafavoreixen aquestes espècies, d'aquells actors que tenen una interrelació directa amb aquests processos i, per tant, amb els quals col·laborar és especialment important per garantir que aquests processos canvien i afavoreixen a la conservació d'espècies i d'hàbitats. Per tant, d'alguna manera, el que fem és treballar en comptes de per hiperespecialització de cada una d'aquestes espècies, treballem des de la integració en 25 ambients. Aquests 25 ambients els identifiquem tenint en compte les espècies, els hàbitats, els processos, les amenaces, les mesures i els actors. Però és important tenir en compte que això no vol ser una mesura única i diguéssim que substitueix plenament la necessitat d'aprovació o d'anàlisis d'alguns casos determinats en els quals, per exemple, hi ha espècies que són més generalistes i, per tant, necessiten diferents ecosistemes o diferents ambients. Hi ha espècies o hi ha actors que poden impactar sobre diferents ambients. El que volem és fer una anàlisi global d'aquestes interaccions complexes en aquests 25 ambients. I, per tant, reclassifiquem
allò que podrien ser, en aquest cas, doncs, en el cas de fauna i flora i hàbitats, aquests 900 plans que parlàvem abans o 800 llargs en 25 ambients en els quals els mòduls integrats funcionen d'una forma més transversal. Els mòduls integrats no són plans de recuperació i conservació. Repeteixo, els mòduls integrats són informació bàsica que compleix aquestes interaccions i que la voluntat és que formi part integral del propi Sistema d'Informació de la Natura de Catalunya, del SINADCAT. Que tingui tota aquesta informació i que serveixi de base per a l'elaboració de plans de recuperació, de memòries, d'informes sobre l'estat de conservació d'una espècie, de plans de gestió, de memòries d'acció, de projectes d'infraestructura verda, de qualsevol iniciativa que tingui a veure amb espècies o amb hàbitats o amb processos dintre del territori, doncs que tingui en compte aquesta informació de base. I aquesta estarà incorporada en el mòdul de dades i informació del SINADCAT, que alhora, com hem dit abans, sempre tindrà una interacció directa amb el mòdul d'actuacions i amb el mòdul d'intervenció administrativa. Així doncs, els mòduls integrats de biodiversitat són una part important d'aquest mòdul de dades i que alhora ens aflora la possibilitat de tenir a dintre els diferents actors, els diferents processos, els diferents ecosistemes i quines interrelacions hi ha amb cada una de les espècies. Alhora, l'altra eina, que són els plans estratègics, és un element, així com els mòduls integrats de biodiversitat es centraven específicament en els objectius de conservació, aquí ens centrem sobretot en com volem dedicar, organitzar i prioritzar els recursos dels nostres equips gestors dels espais naturals protegits durant els propers 4 anys. Bàsicament és com penso jo destinar les hores dels meus treballadors i el meu pressupost durant els propers 4 anys. No té absolutament cap perspectiva normativa, tampoc, en aquest cas. O sigui, no tenim un objectiu normatiu, no és un pla de protecció, ni molt menys, no és un pla rector d'usos i gestió. Estem parlant d'una manera d'organitzar-nos com a direcció general per tenir una visió estratègica a 4 anys vista amb l'objectiu de, una banda, els plans estratègics s'han fet en base a un model que hem creat conjuntament de la Direcció General, analitzant la diferent normativa i analitzant quins són els objectius dels parcs en relació al compliment d'aquesta normativa. Per tant, el que hem fet és un model que cada parc ha adaptat al seu territori, que té uns elements comuns, que té uns elements en els quals s'ha de donar resposta perquè hi ha un mandat legal que ens obliga a fer-ho i que hi ha una sèrie d'objectius que són més particulars que s'adapten a la realitat de cada territori segons la realitat de cada territori i la voluntat de cada junta rectora, que d'una banda ens ajuda que els equips gestors puguin orientar-se, prioritzar, tenir models de treball i tenir més eficiència i traçabilitat de la feina que s'està fent, alhora que es coordina molt millor amb la Direcció General perquè tenim molt clar els objectius a 4 anys, tant per una banda com per l'altra, i podem integrar millor la feina que fan uns amb la que fan els altres. I per l'altra, tenim també unes juntes rectores que entenem que s'involucren molt més amb una capacitat d'aprovar o modificar o actualitzar un pla estratègic, perquè no és un document normatiu i, per tant, és un document orgànic i adaptatiu que la Junta Rectora va revisant i acondicionant amb el temps, amb l'objectiu que tinguin una orientació clara, aprovada per la pròpia Junta, amb unes prioritzacions, amb uns rols molt més clars per part de la Junta, que és el de supervisió i seguiment d'aquest pla estratègic i que, efectivament, allò que la pròpia Junta Rectora ha aprovat a fi de garantir-ne el seu funcionament, doncs es compleix. I, per tant, hi ha una responsabilitat clara per part de la Junta Rectora amb la capacitat d'incidir en tant que el pla estratègic ha de tenir el seu compliment i, si no pot tenir-lo, doncs analitzar els motius i readaptar-lo a la realitat vigent, perquè sempre ens pot arribar amb glòria i canviar-nos dràsticament els nostres objectius. I, per últim, ens permet establir un sistema d'espais naturals protegits. Ens permet estandarditzar models de funcionament, coordinar millor els equips, donar-los més coherència i més eficiència en el desenvolupament del seu dia a dia i, per tant, un major impacte, perquè coordinats i amb més eficiència arribes a tenir major impacte. I això és important
perquè al final la conservació de la natura a Catalunya ha de ser entesa de forma molt fàcil per la nostra ciutadania, perquè quan accedeixen als espais naturals han de poder saber fàcilment quines són les normatives de comportament, com ho han de fer per accedir al medi natural, garantint doncs, la privacitat de camins, el no accés en zones sensibles, els usos adequats en el medi natural i la voluntat de facilitar que l'objectiu de la ciutadania sigui el gaudi i la contemplació dels valors naturals i l'apreciació i valorització d'aquests valors naturals davant d'altres usos com puguin ser doncs, una pràctica lúdica o esportiva. I per tant, en aquest sentit, s'ha de poder fer esport de la natura, però amb respecte i amb gaudiment pels valors naturals, s'ha de poder fer activitats lúdiques, però sempre posant en valor els espais naturals i garantint primer la preservació dels valors naturals per sobre de les activitats lúdiques en alguns casos. Per altra, l'objectiu dels plans estratègics no se centra només en els eixos de natura, sinó també, com sabeu, molts dels parcs naturals tenen objectius en la gestió del dia a dia que van més enllà de la pròpia conservació del patrimoni natural, molts tenen interaccions amb patrimoni cultural, i per tant, els plans estratègics es distribueixen en 7 eixos, com podeu veure aquí a la diapositiva, en els quals abordem els diferents aspectes que tenen relació amb la conservació dels espais naturals i també, evidentment, l'objectiu no és, com repeteixo d'anteriorment, no és regular, sinó destinar els recursos al que realment creiem que és important com a espai natural i, per tant, en aquest sentit, quan parlem d'aspectes que interaccionen amb altres polítiques sectorials, evidentment, això és un aspecte que nosaltres no substituirem, sinó que seran complementaris i que es treballaran de forma coordinada amb la resta de polítiques sectorials. Com podeu veure, a nivell exemplificatiu, els plans estratègics tenen uns eixos, aquests 7 eixos que hem vist abans, amb uns objectius generals, uns objectius estratègics, uns objectius operatius, i a partir d'aquí anem aterrant a uns objectius operatius de l'espai, no? Més concrets, que s'acaben materialitzant amb uns indicadors que tenen unes mesures i una estimació de la dedicació, de l'esforç de dedicació per part de l'equip, per tal de garantir que, almenys en la fase de planificació, hi hagi una coherència de l'anàlisi de quines actuacions es volen fer, a quins objectius responen, si aquestes s'han executat correctament i que siguin factibles amb el nivell de personal que tenim en aquests moments. Els plans estratègics estaran també integrats dintre el Sistema d'Informació de la Natura de Catalunya i formaran part d'aquesta interacció també amb els mòduls d'intervenció administrativa i d'informació. Per últim, us volíem parlar de la transformació dels models de treball. Aquesta transformació passa sobretot per convidar diferents estratègies. Venim, en alguns casos, d'alguna tradició d'imposar normativa. En alguns casos és important treballar des de la necessitat d'implementar normatives perquè són urgents implementar-les, però també veiem que això es pot compatibilitzar amb un enfocament de col·laboració, de treball, per arribar a pactes socials que garanteixin que després l'aplicació de la normativa sigui més factible. I en aquest sentit, el que volem és treballar de la mà dels òrgans rectors dels espais naturals i també de les principals entitats a nivell català per poder impulsar models de treball que garanteixin que les polítiques sectorials, el lleure, l'activitat esportiva, la gestió forestal, la gestió agrícola, la gestió pesquera, doncs puguin incorporar aquest vector ambiental i puguin treballar des de la perspectiva de la cogestió en alguns casos, de la participació en el desenvolupament d'estratègies que incorporin aquest vector ambiental en la política sectorial.
Per això, arrel del pla estratègic i del que determina el pla estratègic, doncs, si hi ha necessitats, per exemple, de regulació de l'ús públic, com hem detectat en molts d'aquests plans estratègics, que per cert, perdoneu, però no ho he mencionat abans, la previsió és que s'aprovin durant aquest any, s'establiran espais de coordinació amb els diferents actors que s'identifiquin en cada un d'aquests processos. Es farà també una revisió de les necessitats territorials en base a aquesta identificació i la voluntat és elaborar una sèrie de models que es puguin anar implementant als diferents parcs i que ens garanteixin que hi ha una certa estandardització d'aquests models de treball amb una adaptació a cada territori, per la singularitat de cada territori, que acabi aprovant la pròpia Junta dels Espais Naturals. I si cal, allà on la Junta Rectora ho vegi pertinent, es podrà arribar a normativitzar, però de moment la voluntat simplement és de treballar en models de funcionament que garanteixin que es conserva la biodiversitat, perquè nosaltres el que volem és això, sobretot. Més que aprovar normes, és fer o afavorir que la gent conservi la biodiversitat. Per això, molts dels models d'ús públic doncs volem treballar ja des d'ara en l'aprovació de models de funcionament que garanteixin que la conservació d'alguns elements de biodiversitat ve regulada d'alguna manera amb models no normatius, sinó amb contractes socials que hi hagi la implicació dels propis sectors per a garantir la conservació d'una sèrie d'actuacions o d'activitat o de processos que garanteixin la no reducció de la biodiversitat en el canvi en la manera de treballar d'alguns d'aquests elements. Llavors, el que podem parlar, aquí ho podeu veure a la taula clarament, és sobretot estem parlant en aquest cas d'ús públic i, per tant, en aquest sentit, tots els espais naturals protegits de Catalunya que vulguin implementar models d'aquesta tipologia doncs tindran un model per poder centrar-se en el seu desenvolupament i la seva implementació doncs, anirà a càrrec de cada organisme territorial, de cada element, diguéssim, unitari d'espai natural protegit que permeti la implementació d'aquest model a escala territorial de forma més concreta. Hem identificat molts altres possibles models de treball des de la política tova a la política dura, però sobretot el que volem tenir clar és de dir-vos que quan treballem a nivell de polítiques que impactin la conservació de la biodiversitat, la nostra voluntat és tenir cada vegada més i millors models que permetin orientar-vos en una gestió conjunta que ens permeti remar tots cap allà mateix i on ens permeti també que actuacions que s'han d'emprendre en el marc d'un espai natural protegit es puguin fer abans amb un consens social, abans amb una interacció amb els diferents actors del territori. Per últim, us volíem donar a conèixer alguns dels productes que segurament estan pendents i que necessitem donar a conèixer una mica la previsió de tempos. El primer són els plans de recuperació i conservació, que els enfocarem no des del punt de vista d'un pla de recuperació i conservació per espècie, sinó des del punt de vista dels plans de recuperació i conservació integrats, i per tant agruparem diverses espècies. No seran pròpiament 25 com els ambients, perquè hi ha espècies que són més generalistes, hi ha espècies que necessitaran un tractament específic, però sí que volem reduir dràsticament els 800 plans d'espècies o d'hàbitats, en concret a una quarantena, una cinquantena de plans, que ens permetin garantir que fem polítiques, o sigui, estratègies de conservació que realment donen resposta de forma més transversal a les necessitats de conservació del conjunt d'espècies i hàbitats del nostre país. I, per tant, volem treballar des de la perspectiva també que hi hagi una visualització d'aquests plans des del punt de vista de l'hàbitat, des del punt de vista de les espècies, des del punt de vista dels actors que en formen part i des del punt de vista de les necessitats que puguin tenir més de cares a erradicació d'espècies invasores, altres aspectes que també tindran en compte. Per tant, no seran plans purament de conservació d'una espècie determinada, sinó que seran plans de conservació de les espècies estepàries, per exemple, que no té per què ser
al concret, però que ens permeti abordar les necessitats i les estratègies de conservació que siguin més efectives per al conjunt d'aquestes espècies. Recordem que els plans de recuperació són plans a 4 anys i, per tant, en principi s'han d'anar renovant en el temps. La nostra voluntat és d'aquí a 2030 tenir el 100% d'espècies de fauna, de flora i d'hàbitat aprovats en plans. Si no serà el 30, serà el 31, però la nostra vocació és, doncs, durant els propers 4 anys, 5 anys, anar treballant des de la perspectiva de tenir un model més simple, que sigui capaç de fer una primera passa en tenir plans de recuperació, que garanteixi aquesta integració i que després, amb el temps, anem actualitzant de forma orgànica i coordinada amb l'objectiu que aquestes espècies puguin revertir el seu estat de conservació. Us facilitem també una mica els números de cada ambient, quines espècies anirien lligades. Una mica la idea és fer-nos una pinzellada de quin és l'impacte que això preveu i que, evidentment, des d'una perspectiva d'una espècie o un pla, era impossible de complir en períodes humans, no?, de temps. Per tant, treballem des de la perspectiva d'intentar aconseguir d'aquí a 2030 aquests documents, primer els mòduls integrats de biodiversitat que ens garanteixin que la informació de base és correcta i llavors que hi hagi un procés d'informació pública i d'atenció als interessats correcta i adequada per garantir que la conservació d'aquestes espècies, d'aquests hàbitats, es fa ben encaixada amb les activitats que s'hi duen a terme i els actors que en formen part, per tal de garantir que els processos són els processos que afavoreixen la conservació d'aquesta biodiversitat. Per tant, aquí us animo a tots els que participeu, que ens feu arribar tota la informació al respecte sobre quins actors vulguin participar, quines són els mecanismes formals de participació, com volem que siguin la nostra aportació, no?, l'aportació de cada un dels actors. Doncs aquí nosaltres estem oberts, evidentment, a que tant els companys de dintre de la casa de la Generalitat com els nostres col·laboradors habituals, doncs que hi hagi un flux àgil de la informació i que, per tant, es garanteixi que s'apliquen els plans, que s'apliquen amb coherència i en coherència sobretot amb polítiques sectorials i també amb les necessitats del territori. També tenim clar que això no va en detriment de la producció de plans de protecció. Això, al seu dia, en l'acord de govern, en el pla de govern ja hi ha clars uns objectius pel que fa a la creació de nous espais naturals protegits de protecció especial i també els processos d'aprovació de plans de protecció. Hi ha una urgència, així ens ho demana el Parlament, així s'ha compromès el govern i això no ens treu que durant els propers 4 anys també tenim i hem estructurat d'una forma clara i transparent quines són les nostres voluntats d'inici de treballs o de consolidació de treballs respecte als espais naturals de protecció especial o també la gestió de plans de protecció, etcètera. Per últim, i a caire molt resumit, el que volem és tenir un decret d'estructura de segon nivell que aprovi aquesta transformació organitzativa el 2025, a l'octubre. Aquí també informar-vos que estem preparant un augment de plantilla de 38 persones per al mes de febrer i, per tant, d'aquí al mes de febrer doncs havíem tingut un programa temporal. De fet, estem tinguent encara un programa temporal que, com diu la paraula, és un programa temporal que ens ha ajudat durant un temps a estructurar aquesta manera de funcionar. Ara fem una passa endavant i consolidem 38 places de forma estructural que volem que siguin també part operativa d'aquesta transformació. També treballem en la transformació d'aquestes eines de treball, aquest mòdul d'intervenció administrativa que ja tenim operatiu i que al desembre de 2025 haurà millorat encara més, o amb l'objectiu al juny del 26 tenir la fase 1.2 finalitzada i l'aprovació dels plans estratègics al desembre d'aquest any. I, per últim, en la transformació dels models de treball, doncs volem consolidar aquestes comissions de treball
des de la política tova, política dura, i també les comissions de treball dels MIP, amb l'objectiu que ja estan operatius en aquests moments, amb l'objectiu de garantir que la informació que tenim està a disposició. Això, com us deia, no és a part de l'estratègia del patrimoni natural i de la biodiversitat. L'estratègia és l'element que ens demana i que ens planteja el què, no? On anem. El que avui us hem presentat és com hi anem, no? I d'una forma que sigui eficaç, que sigui eficient, que garanteixi el compliment de l'estratègia i que també garanteixi la resposta en un moment de crisi de biodiversitat en què ja no es tracta d'enfocar sobre alguns espais determinats, sinó amb ajudar el conjunt de la societat a que pugui transformar i transformar-se perquè sigui més sostenible. Per tant, jo, si us sembla, ara aniríem a donar resposta a les preguntes escrites.